Bon dia a tots els espectadors d'Andorra Televisió, aquells que ens segueixen per Ràdio Nacional i també aquells que ho fan pel nostre canal web d'AndorraDifusió.ad. Els saludem en directe des de la sala dels Passos Perduts i és que avui canviem d'escenari, ens tornem a traslladar de nou a l'antiga seu parlamentària, la de la Casa de la Vall, on viurem una nova sessió protocolària i també molt institucional. Serà la de la presa de possessió del seu càrrec del cap de govern electe, Xavier Espot, que repetirà de nou al capdavant de l'executiu després de que el Consell el passat dimecres li atorgués de nou la confiança. Ho van fer els 17 consellers generals que formen part del grup parlamentari de Demòcrates i de Ciutadans compromesos, de fet també amb el suport de Marc Magallón, l'únic conseller general d'Acció. En el debat d'investidura que vam viure la setmana passada, el passat dimarts i el passat dimecres, Xavier Espot, en el seu discurs, va oferir a la resta de formacions polítiques de l'arc parlamentari i també a aquelles que estan fora del Consell General 3 pactes d'estat. Un en matèria de l'acord d'associació, l'altre en matèria de sanitat i el darrer d'ells en matèria del sistema de les pensions, de sostenibilitat del sistema de pensions. De fet, poc després d'haver estat escollit cap de govern, el mateix Espot explicava que l'acord, aquest pacte d'estat, aquest acord polític que corre més pressa de tancar és el de l'acord d'associació, perquè al llarg d'aquests mesos que el govern, que l'executiu ha estat en funcions, s'han pres decisions amb Europa que estan en reserva i que ara el nou gabinet ministerial haurà de ratificar, i explicava que els hi volia donar també els detalls a la resta de formacions. En la sessió d'avui no veurem els consellers abillats amb la roba tradicional, si ho estaran el síndic i la subsíndica, i veiem a tots els consellers també amb aquestes medalles que els distingeixen com a autoritat. En una sessió, la d'avui, que és molt protocolària, veurem com el cap de govern, amb tota previsió, juri el seu càrrec. Ja saben que poden jurar o prometre. Ara entraran els síndics amb aquesta Casa de la Vall, amb aquest hemicicle. Podrem escoltar el discurs del síndic, però també el discurs d'Espot un cop hagi pres possessió del seu càrrec. Els deixem amb aquesta nova sessió del Consell General, la de la presa de possessió d'Espot. Bon dia a tothom. En primer lloc, demanaria al senyor secretari general si vol passar a llista, si us plau. Señora María Ángeles H. Feliu. Señora Noemí Amador Pérez. Señor Pere Baró Rocamonde. Señor Pol Bartolomé Areny. Señor Alain Cabanes Galián. Señor Jordi Casadevall Tussell. Señor Guillem Casal Font. Señor Alexandra Codinator. Señora Bernadeta Coma González. Señor Carles Ensenyat Reig. Señor Cernes Cale Cabré. Señor Xavier Espot Zamora. Señor Raúl Ferrer Bonet. Señor Jordi Jordana Rossell. Señora Meritxell López Guitar. Señor Marc Magallón Font. Señora Trinitat Marín González. Señora Conchita Marsol Riart. Señora María Martisella González. Señor David Montaner Amador. Señora Karim Montaner Reynó. Señor Marcos Monteagudo Torres. Señor Carles Naudi de Emplandolip Balcells. Señora Carolina Puig Montes. Señora Judit Salazar Álvarez. Señora Núria Segués Daina. Señor Jordi Torres Falcó. Senyora Susana Vela Palomares. Permeteu-me adreçar una cordial salutació a les diferents autoritats presents, als senyors representants dels coprínceps, al senyor president del Consell Superior de Justícia, als senyors i les senyores cònsols i també a la resta d'autoritats. Sigueu molt benvinguts a Casa de la Vall. Demanaria a la senyora Maria Àngels H. Feliu, secretària de torn de la sindicatura, de procedir a donar lectura a l'ordre del dia, si us plau. Punt únic, jurament o promesa de la Constitució del molt il·lustre senyor Xavier Espot Zamora, cap de govern. Moltes gràcies. Punt únic, jurament o promesa de la Constitució del molt il·lustre senyor Xavier Espot Zamora, cap de govern.
Tal com disposa l'article 11 de la Llei de Govern, procedirem a l'acte d'acatament de la Constitució del molt il·lustre senyor Xavier Espot Zamora, proclamat cap de govern en la sessió tinguda el proppassat dia 10 de maig. Senyor Xavier Espot, voldríeu atensar-vos a la presidència, si us plau? Vos, senyor Xavier Espot Zamora, que heu estat elegit per al Consell General, cap de govern, jureu o prometeu acatar la Constitució? Ho juro. Si així ho feu, bon Andorra sereu. Enhorabona. Doncs ja ho han vist, Xavier Espot acaba de jurar el càrrec com a cap de govern. Serà durant els propers 4 anys, durant la propera legislatura de nou, encapçalarà aquest executiu. El Consell General, la cambra parlamentària, li atorgava de nou la confiança. Ara veiem com acaba de saludar la resta de consellers generals i des del moment en què ha pres possessió del càrrec, Xavier Espot ja no és conseller general. Ja ho saben també la resta de persones que estiguin a l'hemicicle i que puguin formar part de govern deixaran el seu lloc a l'hemicicle i nous consellers prendran possessió. Veiem ara al síndic general Carles Ensenyat com li imposa aquesta medalla d'autoritat, una medalla que el distingeix com a cap de govern. I ara anirem a escoltar els discursos, tant el primer discurs de Xavier Espot com a nou cap de govern com el del síndic general. Molt il·lustres senyores conselleres i senyors consellers, molt il·lustres i honorables autoritats, excel·lentíssims ambaixadors, benvolguts conciutadans. Senyor cap de govern, demà es compliran 4 anys d'aquell 16 de maig del 2019 en què vau jurar el càrrec de cap de govern per primera vegada, aquí a Casa de la Vall, davant de la meva predecessora, la síndica general Roser Sunyer. En aquell moment, ella era la primera dona que presidia la sindicatura i vos éreu el cap de govern més jove de la història, el primer que accedia al càrrec en menys de 40 anys. No és habitual començar aquestes breus paraules que us adreço en nom de la sindicatura i del Consell amb una referència personal. Si ho faig així, és perquè penso que s'adequa a l'esperit de continuïtat i a l'encems de renovació que representa aquest acte de jurament. Vos mateix, durant la sessió que us va elegir cap de govern la setmana passada, evocàveu aquest canvi dins de la continuïtat. Continuïtat i renovació, tot i que poden semblar conceptes antagònics, van gairebé sempre aparellats. Fa 2.500 anys, Heràclit ho va sintetitzar en un aforisme. No podem entrar 2 vegades en un mateix riu. Som i no som. El que Heràclit ens vol dir és que ni el riu ni nosaltres no som mai més la mateixa persona. De la mateixa manera que el riu sempre flueix i està en canvi constant, així també canviem sempre nosaltres. Per això, avui és inevitable pensar en tota l'aigua que ha baixat pel riu al llarg dels últims 4 anys. Avui, igual que el 16 de maig del 2019, heu jurat acatar la Constitució. I sabeu, potser avui encara més que fa 4 anys, que aquest jurament va molt més enllà del sentit literal de la fórmula que acabeu d'emprar. Com a jurista que sou, sabeu que acatar la Constitució implica complir-la, no transgredir-la, i també fer-la complir, tant en la seva literalitat com en el seu esperit. I com a polític experimentat en què us heu convertit, sou conscient que aquest jurament té una profunditat insondable. Ens ho dèieu l'altre dia al Consell, estar preparats per fer el previst, l'imprevist i fins i tot l'imprevisible. Al llarg dels darrers 4 anys hem pogut entendre com de certes són aquestes paraules i fins a quin punt és complex el jurament que tots nosaltres, vos el primer, fem aquí a Casa de la Vall. Senyor cap de govern, el Consell General, com a representant del poble andorrà, ha volgut encomanar-vos la governació del país durant 4 anys més. La responsabilitat és gran. Alguns podrien dir que, com la majoria que vos i el vostre partit ha obtingut en aquesta cambra, és una responsabilitat absoluta. Però la responsabilitat absoluta la tenim tots, des del Consell General, des del Govern i també des de la resta d'institucions del país.
és una responsabilitat compartida també amb aquelles persones que no han donat suport a la vostra investidura i que assumiran previsiblement el rol d'oposició. Tots som necessaris en l'àrdua empresa de vetllar pel present i de construir un futur millor. Del debat d'investidura que vam celebrar la setmana passada, tant pel contingut com pel seu to, se'n desprèn aquesta voluntat de col·laboració, de corresponsabilitat i de lleialtat institucional. Fem tot el possible, vos des del govern, nosaltres des del Consell, perquè aquest esperit sigui la tònica dominant durant els propers 4 anys. Benvolgut, Xavier. Estic segur que teniu molt present el que heu après al llarg d'aquest temps en què el vostre caràcter s'ha forjat amb les adversitats, s'ha enriquit d'experiències i de ben segur s'ha fet més savi. Però també heu de recordar com éreu quan vau jurar el càrrec de cap de govern per primera vegada demà farà 4 anys. Com éreu en els anys en què vau exercir amb encert les responsabilitats de ministre de Justícia, d'Interior, de Treball i d'Afers Socials, i fins i tot com éreu quan vau decidir que la vostra vida estaria dedicada al servei públic, al Ministeri d'Exteriors primer i a la batllia després. No podreu tornar a ser cap d'aquestes persones que acabo d'evocar, però no deixareu mai d'haver-ho estat. No podem entrar 2 vegades al mateix riu, però les persones, a diferència dels rius, tenim memòria i capacitat d'aprendre. En nom de la subsíndica i en el meu propi, us felicito de tot cor per la vostra elecció com a cap de govern. I sé que puc fer extensiva aquesta felicitació de part de tota la sindicatura i de totes les persones que conformem el Consell General. Estic segur que amb més experiència i saviesa tindreu un bon encert. I aquest és el desig de totes i de tots, perquè de la seva consecució en depèn en bona part el futur d'Andorra i de la seva gent. Senyor cap de govern, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic, i gràcies per les vostres paraules, senyora subsíndica, senyores conselleres i senyors consellers generals, distingides autoritats, senyores i senyors. Avui vinc a la Casa de la Vall a renovar el meu mandat com a cap de govern. Un mandat, vostès ho saben, no és només un termini previsiblement de 4 anys, no és només un encàrrec de formar govern, i ni tan sols es limita al pacte, a l'acord que una majoria de conselleres i consellers i jo mateix vam subscriure simbòlicament la setmana passada al tom del meu programa d'investidura. El mandat que avui recullo aquí és el de la representació de l'interès general que m'ha confiat la ciutadania d'aquest país a través, com bé dèieu, senyor síndic, de les conselleres i consellers que la representen. I és un mandat de representació en el sentit més ampli. De manera periòdica i habitual, durant els propers 4 anys, vindré sovint a la seu del Consell General a retre comptes d'aquest mandat, d'aquest encàrrec que vaig rebre fa uns dies i que avui solemnitzem. El mandat que jo recullo avui és una extensió del que les 28 persones que conformen el Consell General van rebre el 2 d'abril. Això fa que avui no només escolti la veu dels 17 consellers generals que conformen la majoria en aquesta cambra o dels 28 que encarnen el poder legislatiu en el seu conjunt. Avui també escolto i em faig ressò de la veu de les persones que tenen dificultats per trobar un habitatge a preu assequible o que pateixen per si els seus fills podran trobar-lo. I la veu dels joves que volen poder treballar i desenvolupar una carrera professional al seu país que els ha de donar oportunitats més enllà dels sectors d'activitat tradicional que ja coneixem. També la veu de les persones grans que aspiren a una bellesa digna. La veu de les dones, la veu potent de la meitat de la població que vol avançar cap a la plenitud dels seus drets i de la igualtat efectiva. La veu de nombroses persones que estan al capdavant de les botigues, dels hotels, dels restaurants, de les explotacions agrícoles, de tots els petits negocis que han fet Andorra gran i que volen seguir sent el motor del país, creant riquesa i llocs de treball. De les persones que miren amb inquietud el futur del sistema de pensions. D'aquells i d'aquelles que tenen expectatives, però també pors, davant l'acord d'associació amb la Unió Europea. Dels que saben que cal una acció climàtica decidida i una aposta clara per la sostenibilitat i el creixement harmònic si volem llegar a les generacions futures un país pròsper i amb qualitat de vida
com el que hem rebut dels nostres avantpassats. La veu dels qui pateixen en carn pròpia les conseqüències de la inflació i de la pèrdua del poder adquisitiu. Són totes aquestes esperances, neguits, inquietuds, pors i expectatives les que conformen el mandat que avui acabo de jurar, que compliré amb la meva capacitat i amb totes les meves forces. Però ni el Consell General ni per extensió el Govern no ens hem de limitar a ser una mera caixa de ressonància de totes aquestes veus i de moltes altres que no he anomenat. Perquè el resultat seria una cacofonia dissonant. Estem aquí per construir una harmonia, per cercar nous equilibris. En això consisteix, al meu entendre, vetllar per l'interès general, que està fet de quelcom més que la mera suma d'interessos particulars. I aquesta és la grandesa del nostre sistema democràtic, que en ser un sistema de democràcia representativa i no directa, ens obliga a estructurar, a sistematitzar, a harmonitzar, a cercar l'interès general més enllà de les sumes i restes i els càlculs a curt termini. Passar sota les dovelles de l'entrada de la Casa de la Vall, jurar el càrrec entre aquestes parets antigues, portar la medalla del govern, tot això, igual que els abillaments tradicionals dels consellers i les conselleres, simbolitza aquest procés de transformació. De deixar enrere o de costat el que som per passar a ser representants del poble. La dinàmica dels partits, de les majories i minories, dels grups polítics i els projectes diversos, tot això forma part de la normalitat democràtica. Però a la vegada la recerca conjunta de l'interès general i la necessitat d'abordar grans reptes de país ens haurien de portar a ser capaços de forjar grans acords transversals, de treballar plegats i d'adonar-nos que potser algunes diferències que avui ens semblen insalvables seran jutjades com a molt poc rellevants des de la perspectiva que només pot donar el pas del temps i de la història. Per això, un cop la resta de membres de l'executiu hagin jurat el seu càrrec, ens posarem a treballar per desplegar el programa de govern que va rebre l'aval d'aquesta cambra, donant prioritat als pactes d'estat i al consens al tomb de les grans línies polítiques. Ens ho demanàveu tot just fa uns instants, senyor síndic. Hem de saber donar continuïtat a l'entesa i la concertació que van presidir la sessió d'investidura de la setmana passada. Precisament perquè totes aquestes persones, amb els seus neguits i esperances i il·lusions i pors i expectatives que he esmentat a l'inici d'aquest Parlament breu, malgrat ser molt diverses, tenen quelcom en comú. Esperen molt de nosaltres, de tots i de totes nosaltres. És des del realisme de saber que el govern no ho pot tot, però també des del compromís per fer tot el possible per al progrés i la prosperitat d'Andorra, que avui he jurat el meu càrrec. Si m'ho permeteu, senyor síndic, no puc acabar aquesta intervenció sense fer una breu referència personal. En primer lloc, un agraïment a totes les persones que des del Govern i des del Consell General m'han acompanyat els darrers 4 anys. Ministres, consellers, secretaris d'Estat i col·laboradors a tots els nivells. També un agraïment especial a la meva família i als meus amics, perquè no és fàcil ser a prop d'algú que està a la primera línia política. I ells, família i amics, són massa sovint els que en pateixen les conseqüències menys positives. I en especial al meu pare i a la meva germana. Ens heu dit en el vostre Parlament, senyor síndic, que som i no som els mateixos, que canviem constantment. Fa 4 anys, aquí a la Casa de la Vall, m'acompanyava la meva mare en aquell moment ja greument malalta. Malauradament, ella ja no és avui aquí. Però la seva presència m'ha acompanyat aquests 4 anys i m'acompanya cada dia. En el canvi constant que és la vida, no només portem amb nosaltres allò que hem viscut, sinó també l'empremta indeleble d'aquelles persones que són importants per a nosaltres. Per acabar, agraeixo el suport de totes les persones que m'han fet i ens han fet confiança. Valoro també la sinceritat i la lleialtat d'aquelles persones que des de la discrepància sé que faran tot el possible per millorar el país i la qualitat de vida de tots els que hi viuen. I reitero un cop més la meva determinació a exercir aquesta alta responsabilitat de tal manera que sigui
un hereu digne del passat, un servidor humil del present i un treballador incansable per posar uns fonaments sòlids per al futur. Moltes gràcies i visca Andorra. Abans d'aixecar la sessió, us recordo que procedirem a la fotografia tradicional a les escales. S'aixeca la sessió. Doncs acabem d'escoltar el discurs de ja el cap de govern. Ha tingut una referència especial per la seva família, especialment per la seva mare. En el seu discurs a la vessant més política l'hem pogut escoltar parlar sobre l'habitatge a preu assequible, sobre les dones, també sobre la situació dels joves. Parlava també d'aquesta legislatura passada, el síndic general, ja encapçalada per Xavier Espot, i deia doncs que la nova legislatura que comença a caminar fa pocs dies ja serà una manera de continuar, però també de buscar noves solucions als problemes. Espot ha manifestat també que es busca aquesta harmonia entre les diferents formacions polítiques que són presents en aquest hemicicle del Consell General, amb aquests pactes d'estat que presentava l'altre dia, el dimarts passat, en fer el seu discurs d'investidura, un pacte d'estat en matèria de l'acord d'associació, de les pensions i de sanitat. Parlava també del to que vam poder escoltar en el debat d'investidura, un to harmònic amb totes les formacions polítiques i que espera doncs, que acompanyi a la cambra al llarg d'aquests 4 anys que hi haurà feina molta legislativa a fer. De fet, els temes principals que el cap de govern ha volgut destacar en el seu discurs han estat, d'una banda, el tema de l'habitatge, el tema dels joves i també les dones. I comptem ja aquí amb el cap de govern, amb el senyor Xavier Espot, el veiem ja a les nostres pantalles. Enhorabona, bon dia. Bon dia. Hem pogut escoltar el seu discurs. Era escollit el passat dimecres, la cambra li atorgava la confiança. Avui ha jurat com a cap de govern. Quines seran les primeres línies que voldrà que el seu govern tiri endavant? Bé, una mica el que vam dir durant el discurs d'investidura. Aquesta tarda farem pública ja sense més tardar la composició definitiva del govern, amb tots els seus ministres i amb els secretaris d'Estat també que dependran de mi mateix. Després, evidentment, s'hauran d'anar anomenant els altres secretaris d'Estat i directors, però ja sense més tardar aquesta setmana ens posarem a treballar en les grans línies que han de conformar el nostre projecte polític. L'articulació dels 3 pactes d'estat, el tomb de la Unió Europea, el tomb de la sostenibilitat del sistema de pensions, el tomb del sistema de salut pública i, evidentment, també aquelles grans prioritats executives que tenim plantejades, l'habitatge a preu assequible, la millora del poder adquisitiu, el creixement urbanístic, etc. Per tant, a ningú se li escapa que no tenim temps a perdre, que no hi ha, ja ho dic jo, 100 dies de gràcia, sinó que des del primer dia els reptes són massa importants com perquè no els afrontem i no treballem de valent per intentar assolir-los amb bona nota. Moltes gràcies, cap. El deixem marxar a fer la foto. Gràcies. Doncs ja ho han sentit, Xavier Espot anunciava que aquesta tarda anunciarà ja el gabinet ministerial, aquelles persones que l'acompanyaran al llarg d'aquesta legislatura. El passat dimecres, en ser investit, deia que tenia pràcticament confeccionat tot el gabinet ministerial, només li faltava finances i afers socials. Això sí, l'única de les ministres que de moment ha estat anunciada ha estat Conxita Marsol. Estarem doncs pendents aquesta tarda com queda configurat la resta de gabinet. Espot també ha parlat sobre aquests reptes que tenen. Diu que no hi ha 100 dies de gràcia, que es posaran a treballar des del primer dia, des d'aquesta mateixa setmana. Parlava del poder adquisitiu dels joves, de la situació de l'habitatge i també d'aquests pactes d'estat que podríem dir que van marcar la primera jornada del debat d'investidura políticament parlant. Xavier Espot va proposar aquests 3 pactes d'estat en matèria de pensions,
pensions, de l'acord d'associació i també de sanitat. Són 3 reptes importants que hi haurà al llarg d'aquesta legislatura. De fet, les pensions, la sanitat i també l'acord d'associació ja van ser reptes que es van haver d'afrontar a la cambra i també l'executiu la passada legislatura, la que finalitzava el 31 de gener amb l'aprovació del pressupost. Estarem per veure com acaba finalment aquesta reforma del sistema de les pensions, que les formacions polítiques els agradaria que pogués ser tan aviat com sigui possible. L'altre dia a l'hemicicle vam escoltar fórmules diferents, pujar les cotitzacions progressivament i fer-ho també de manera progressiva amb l'edat de jubilació. Concòrdia proposava que l'edat de jubilació no fos la mateixa per a totes les persones, depenent de la feina que tinguessin, i per l'altra banda els socialdemòcrates consideren que no és necessari, que no s'ha de pujar l'edat de jubilació. De ben segur un debat que escoltarem al Consell, amb aquest Consell que fa poques setmanes començava a caminar. I un altre dels temes destacats és l'acord d'associació, perquè aquest 2023, a finals d'aquest any, es busca que es pugui tancar aquest acord d'associació amb la Unió Europea. No hi han faltat les veus crítiques, diferents formacions han manifestat que no els agrada com s'estan duent a terme les negociacions, que hi ha temàtiques que Andorra no s'hauria de deixar perdre, i Andorra manifestava precisament que aquest any, el segon semestre d'aquest any, un cop Espanya entri a la presidència rotatòria de torn de la Comissió Europea, creuen que s'obre una finestra d'oportunitats molt gran que permetria poder tancar un bon acord. Això sí, no tancaven la porta a que es pogués allargar més aquesta negociació, que no fos necessària tancar-la aquest 2023 si el que es busca és tenir un bon acord i si no es pot arribar a un bon acord aquest 2023. També vam parlar del sistema de telecomunicacions amb l'ambició de poder mantenir aquest monopoli. I veuen ja les seves pantalles, consellers generals, síndics, també representants dels coprínceps i del poder judicial, també dels comuns, estan ja situats amb aquestes tradicionals escales de Casa de la Vall, i és que no hi pot haver sessió d'aquest caire aquí a Casa de la Vall sense que acabi amb una de les fotografies tradicionals. La vam veure fa 2 setmanes, quan es constituïa el Consell General. En aquell moment, quan tots els consellers van prendre possessió del seu escó, els van veure a tots abillats amb aquesta roba tradicional, una roba amb la que avui només veiem al síndic i a la subsíndica. Ells van amb aquest bicorni que els distingeix com a autoritats i també amb aquesta capa, que en el cas del síndic té un folre de color blau. I faltarà només en aquesta fotografia que s'hi pugui situar Xavier Espot, que ha jurat de nou el càrrec com a cap de govern. De fet, en el seu discurs, el síndic general, Carles Ensenyat, explicava que Espot demà, 16 de maig, farà 4 anys que va jurar per primera vegada el càrrec com a cap de govern. Veuen, doncs, a la resta de consellers generals. De ben segur que aquesta és una fotografia que canviarà el dia 25, perquè el dia 25 hi haurà juraments dels nous consellers generals. Algun d'aquests consellers que veuen aquí a les seves pantalles farà el salt a govern. L'únic dels noms confirmats pel mateix Xavier Espot és el de Conxita Marsol. I, per tant, el dia 25 de maig ens tornarem a trobar aquí a Casa de la Vall, on es viurà el jurament dels nous consellers generals. Seran aquells qui vagin a govern, que facin el salt al ministeri, als diferents ministeris, els qui faran el salt a l'executiu i, per tant, els consellers generals de la llista els hi prendran el relleu. Ja només manca amb aquesta fotografia Espot aquesta Casa de la Vall, que és l'escenari tradicional on es viuen sempre aquestes sessions especials diferents, les de presa de possessió, els consells tradicionals. Ja ho veuen, surt Xavier Espot, se situa al costat del síndic i al costat també del president del Consell Superior de Justícia. I ara es fa aquesta
fotografia tradicional no falten mai els Visca Andorra, una nova fotopolítica que, com els dèiem, de ben segur quedarà canviada. Es pot també, deia fa uns dies, que hi haurien 12 ministeris, segurament, al seu executiu, i un cop va prendre possessió també, va dir que només li faltaven les peces de finances i afers socials. Es pot anunciar aquí que avui mateix anunciarà ja els diferents ministres i també els secretaris generals que dependran del mateix cap de govern. Nosaltres ens acomiadem aquí amb les salutacions d'Espot, que ha jurat de nou el càrrec. Ja ho saben, poden seguir informats pels nostres 3 canals i ens retrobem a l'informatiu migdia. Sempre, l'altre sempre tenim l'hora, llavors.